She got that hair like velvet, that skin like cream. Brown eyes. Sì, Shuffle Cook, Shuffle Andre, la volta sancera, dos passes coaster, vodevil, vodevil esquerra, vodevil dreta, rock step i coaster, dreta mitja i els sisos, dreta creuem i esquerra, ve baixa, obrim, tanquem la rumba, pas ajuntem, shuffle, pas ajuntem, esquerra, enrere, slap dreta, 5, 6, 7, i shuffle hook, shuffle, volta sencera, coaster step, vodevil esquerra, vodevil dreta, rock step, coaster step, dreta mitja, scissors, B baixa, obrim, tanquem la rumba, shuffle, pas ajuntem, pas slap. 5, 6, 7, i shuffle endavant, hook, shuffle enrere, volta sencera, coaster, vodevils, vodevil esquerra, vodevil dreta, rock step, coaster, dreta mitja i els scissors, dreta creuem, esquerra, B baixa, obrim, tanquem, rumba, shuffle, pas ajuntem, pas slap. 5, 6, 7, i shuffle, hook, shuffle, volta sencera, coaster step, vodevil esquerra, vodevil dreta, rock step, coaster step, dreta mitja, scissors, B baixa, obrim, tanquem la rumba, shuffle, pas ajuntem, pas, 7, i 1, i 2, 3, i 4, 5, 6, 7, i 8, i 1, i 2, i 3, i 4, 5, 6, 7, i 8, 1, 2, 3, i 4, 5, i 6, i 7, i 8, 1, 2, 3, i 4, 5, 6, comença. 1, i 2, 3, i 4, 5, 6, 7, i 8, i 1, i 2, i 3, i 4, 5, 6, 7, i 8, 1, 2, 3, i 4, 5, i 6, i 7, i 8, 1, 2, 3, i 4, 5, 6, 7. Restarts. Tenim 4. A la 3, a la 5, a la 7 i a la 10. Sí? El de la 3 i la 7 és curt, i la 5 i la 10, no, la 3 i la 7 curt i la 5 i la 10 llarg. Anem pel curt perquè hi ha una petita rectificació. Sí? A la primera seqüència, comencem des del principi, fem shuffle, hook, shuffle, volta sencera, vale? I d'aquí no farem coaster step, perquè aquí és on ve el restart. Si féssim coaster step, no podríem tornar a començar el shuffle, perquè queda el pes malament. Per tant, què farem? Farem un rock step acabat amb un stomp. Rock, stomp, up. I tornem a començar. Sí, anem a provar això. 7, i shuffle, hook, shuffle, volta sencera, dreta enrere, rock, stomp, i torna a començar. El restart llarg és en el segon coaster step. Anem a fer-ho. 7, i aquest sí que no hi ha rectificació normal. 7, i shuffle, hook, shuffle, volta sencera, coaster. Vodevils. Vodevil esquerra, vodevil dreta, rock step i coaster step. I d'aquí tornaríem a començar. Aquí sí, perquè com que el coaster és amb l'esquerra, podem tornar a començar. Com s'acaba el ball? Acabem amb el dret, vale? I el que hem de fer és girar, quan anem a baixar-ho, girem mitja volta a la dreta i baixem. Per tant, què recomano? Que no toqueu l'última vegada. Fem 1, 2. Anem a fer la rumba i al final. 7, i pas ajuntem, shuffle, pas ajuntem, esquerra, slap, mitja volta. És molt fàcil per nosaltres, eh? 5, 6, 7, i... Yeah.
Nathan Silver está com essa aí. Yeah.